Pensem que caminar amb la bici i patinet són les millors opcions i es pot anar amb transport públic. Deixem els cotxes a casa. Es hora de fer el pas a les energies renovables en tots els aspectes. Cal potenciar que tots els terrats, fàbriques, etc. tinguin plaques solars. Cal accelerar el consum, donem les vides als productes amb més durabilitat, més eficients i tinguin un procés de fabricació més just a nivell ecològic i social. Hem de ser conscients de tot el que podem fer a casa per estalviar energia. L'ús racional de l'aigua i l'electricitat a cada casa a través de programes de sensibilització. Premiar els habitats que fan un bon ús de l'electricitat i de l'aigua amb vals de compra a supermercats de proximitat del teu lloc de residència. Residus, generem els mínims. Incentivar les empreses que generin menys residus. Campanyes que fomentin la compra sense envasos i a granel. Tenir un espai per recollir coses en bon estat. En quant a l'alimentació, creiem que cal fer campanyes per reduir el consum de carn, fomentar la ramaderia extensiva en lloc de intensiva, realitzar tallers d'agricultura ecològica per fomentar aquesta pràctica. L'organització dels patis escolars, tant a preescolars com a primària i secundària per reduir el canvi climàtic. Fomentar els horts escolars ecològics a totes les escoles i instituts. Incendis forestals encremats. Renaturalitzar les platges, no netejar les fulles de posidònia de les platges. Prohibir emplear zones protegides per posidònia. Les posarem sobre la taula, les estudiarem i algunes d'elles segurament que malauradament quan a vosaltres us toqui governar el poble encara estaran per fer, no només amb vosaltres sinó els que governen Generalitat o l'Estat o en definitiva el món. Però bé, és la idea que hem de tenir, el camí que hem de seguir i moltes gràcies per de tant en tant recordar-nos que aquell que ens ha tocat en aquesta època governar, en aquest cas el nostre municipi, hem de seguir caminant cap a un món millor, deixar un món millor pels nostres fills i uns fills millors també pel nostre món.